L'estiu bé, senyora Català. Ha estat bé vostè, perquè, vamos, li recorde que ja estem en setembre i esperàvem un treball més rigorós. Vostè diu que s'ha d'encambar les banyes per fer aquestes propostes de resolució, però, escolte, a mi no m'ho pareixen, perquè, si vol, avui anem a dedicar-nos a llegir les seues propostes de resolució. Preservar que las decisiones concernientes a la violencia sobre la mujer se adopten en sede judicial. No demana que se adopten en el ámbito competencial de igualdad o incluso en la lluita contra la violencia masclista, sino que se adopten en sede judicial. A vostès se n'ha anat la pinza. Son capaços de dir-los als jutges lo que tenen que fer en sede judicial. I això, això que a mi em sembla fortíssim, això és el que vostès tenen així. I continuen, continuen, perquè vostès aterren a l'últim debat de la legislatura, l'últim examen de la legislatura, demanant coses com evitar que la víctima i l'agressor testifiquen juntos, inscripción preferente del SERVEF para las víctimas de violencia de género, violencia masclista, podríem dir millor, o fer plans d'igualtat en la Generalitat. Són altres de les tantes i tantes mesures que demanen vostès. I davant d'això, jo es pregunte, on han estat vostès els últims 4 anys? On? Perquè els plans d'igualtat en la Generalitat ja es fan. Perquè gràcies a la renta valenciana d'inclusió, aquella que no votaren a favor, les víctimes de violència masclista ja són prioritats en el servei. I també l'adjudicació d'habitatge. Perquè les clàusules socials ja fa temps que s'apliquen i amb perspectiva de gènere. I perquè tot això vostès deurien saber-ho. I el que no sabem la resta de mortals és on han estat vostès estos últims 4 anys. Però mirem, tinc una lletja idea. El Partit Popular, estos darrers últims 4 anys, este estiu en particular, ha estat fomentando la natalitat. Sí, senyores. Sí, senyores. Su medida estrella, título cuarto, la medida estrella d'enguany, ejecución de políticas sobre natalidad. Apoyo a la natalidad mediante medidas para madres gestantes. Ya está. Ixa és tota la seva. Apoyo a les polítiques de natalitat. Li he d'explicar a aquestes altures que la natalitat és compartida. De veres tenim que arribar ahir. De veres, senyora Català. I miren, miren, la natalitat no hauria de recaure sols damunt de la dona. No. Ni les mesures de natalitat tampoc. Ni la família, senyora Català. Parlem de famílies diverses i plurals. A veure si s'enteren. Vostès demostren una i altra vegada que ni creuen en la corresponsabilitat ni saben el que és la responsabilitat que ahí tenen a Casado. Mire, dependència. Però com s'atrevís vostè a pujar a Sidal a parlar de dependència? No us cau la cara de vergonya? Miren, ara la mitjana, que no les noves sol·licituds que van millor, sinó la mitjana, aquella que fa la suma entre els que entren i els que vostès deixaren en el limbo, és d'un any i mig, mentre que amb vostès era de 4 anys i mig d'espera. I mire, hem pogut acurtar terminis sense recursos escaients, sense recursos escaients, i que li conste que hem anat a Madrid, hem tornat a anar i anirem les vegades que falta fins que tinguem el que toque per a la dependència dels nostres valencians i valencianes, i fins i tot amb els entrebancs que vostès em posen. I per últim, perquè crec que no me donarà temps a repassar els múltiples títols que vostè així ens ha deixat, li diré una cosa. Mai, mai, escolte, mai, mai anem a aïllar i a separar a les persones pel seu nivell de renda. Quan els usuaris de la renda valenciana d'inclusió necessiten d'assessorament, el tindran. I quan siguen derivats al SERVEF, aniran, per descomptat que aniran, però mai en unitats específiques i separades, com vostè demana. Senyora Català, això té un nom i jo no li vaig a dir. I és que a vostès els agrada l'ordre. I tant, su proposta, aquí la tiene. Proceder a una política de cooperación con control de flujos migratorios. Y continúe Yejin. Este acuerdo debe establecer las bases de una migración legal y ordenada. Ordeno y mando a jutges, a fiscals y también a las personas que están arribant a les nostres costes, y se exigeixen orden, porque de lo contrario cap el risc que la inmigración no ordenada no sea inmigración, sino invasión. Y això que diu Vox, això no està tan lluny a lo que diu en estos moments Casado. Vostès i l'Europa més rància, vostès i l'extrema dreta més rància,
estan molt més a prop que amb un viva el rei. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Senyora Català, ja li ho hem dit. Hem anat, anirem, i si cal, tornarem. No s'apura que nosaltres anar a Madrid nos costa. Remigos, no? Com vostè, que ahir tenia tots protegint-la, mira com estem. Bueno, en fi, cumplimiento íntegro al pacto valenciano contra la violència masclista. Compliment exigible tal i com tots i totes vam signar per a dar-se 5 anys. I ja s'ha avançat moltíssim, senyora Català. Repasse vostè, repasse, perquè després ve en este fulleto i me demana guies online i aplicacions per a jóvenes per a prevenir la violència masclista. I acostumes que on vostè diga de género, nosaltres direm masclista. I li diré, mire, dos aplicacions portem ja. Dos d'ixes que vostè encara no ha caigut del guindo no s'ha enterat. Ni una menys i d'igual a igual. Estudie, senyora Català, estudie. Aprovar en un mes, toma ja, en un mes un paquete, no m'ho diuen quin paquete, de medidas para combatir la pobreza infantil. I en un mes les tenim que redactar, perquè amb vostès no comptarem, ja està clar, aprovar i, a més, passar-les per el pacte per la infància, que vostès se l'olviden sempre, i per les comissions que estudien la casuística en la infància, a les que vostès ignoren dia sí i dia també. Visca la participació ciutadana i visca la idea de participació que vostès tenen. I per últim, diuen escassa dotació als ajuntaments en dependència. Es cobreix el 278% més que el 2015, el 100% dels costos dels professionals. I si parlem de números i dates que a vostè li agrada tant, mire, vostè demana abonar les deudes de l'Alzheimer. El 19 de juliol es va pagar el 65. Vostè demana que es fiquem al dia en les subvencions per a dependents dels centres de dia, que resolgueren l'1 de juny, senyora Català. En juny també resolguerem el bo respir que vostè demana que el resolguem d'immediatament. 880 beneficiaris, això és, senyora Català, està tot publicaito al BOC, tot publicaito al BOC. A veure, que ja s'acaba l'estiu, pengen la toalla, pengen el banyador i posen-se a treballar. Gràcies, senyora Álvaro.